Aquest any en fa 30 que Cardedeu es juga al quinto. Aquest tradicional joc de Nadal el va introduir provinent de la Catalunya central el cardedeuenc Joan Garriga, un històric cantant de números. Era el 1984 i es feien servir els típics cartronets, però no fitxes. Ara veurem com es jugava. El que ha canviat és la manera de cantar els números. Ni Cardedeu és Valladolid, ni Cardedeu és Vic. La qual cosa vol dir que aquestes passats dies no us ha tocat a la loteria, però ho podeu subsanar d'una manera molt ràpida, i és assistint als dies de festa aquí al casal d'Associació i Jubilats al gran festival del Quinto. Ara en veureu unes imatges i comprendreu de seguida de què es tracta. Les càmeres de Chespi. Quinto! Oh, 50... El 74. El 65. Molt dolent aquest, eh? Molt dolent. Palat 50. I aquest era millor. Molt variats que estan. Em perdó, el que fa cagar missa. És el dos aquest. El 82, aquest de la saga dels 80 que n'hem sortit tots. Pelat l'avi, el 90, el 86. Seixanta-dos. Sí. 72. Sí. 82. Sí. 5. Sí. 15. Sí. 25. Sí. 34. De Nadal dels anys 80 ens quedem amb una altra imatge que hem trobat a l'arxiu de la tele, la d'una família fent cagar el tió. Una d'aquestes noietes és ara la impulsora de la cervesa Sant Jordi, la primera cervesa artesana de Cardedeu. I seguim amb més tradicions palenques, i una d'aquestes tradicions és el tradicional caga tió. Nosaltres, amb les nostres càmeres, també vàrem enregistrar aquesta celebració que es fa la nit de Nadal. Veiem les imatges. Lesa. Adéu, bones festes, bones i alegres com cal, amb salut i companyia, ara que arriba el Nadal. Anys amb les imatges de l'arribada dels Reis Mags a l'Orient al 1994. Com sempre, ens quedem amb les imatges que més ens han agradat, la dels nens i nenes emocionats per l'arribada de Ses Majestats. Dimecres a la nit va ser la nit màgica dels Reis de l'Orient i el nostre primer reportatge precisament ve a explicar com vàrem rebre a Cardedeu els Reis de l'Orient. Òbviament, amb molta gent al carrer i també amb la mirada enlluernada de la màgia dels Reis dels infants de Cardedeu.
Aquest és l'extens reportatge que us hem preparat d'aquesta rebuda dels Reis el dimecres a la nit. Hola, com et dius? Cristina. Que estàs esperant els Reis? Sí. I has demanat moltes coses? Sí. I has fet prou bondat perquè te les portin totes? Però què demanes? Un cavall. Com et dius? Jordi. Carlota. I que esteu esperant els Reis? Sí. I què demaneu per Reis? Una illa de pirates. I has fet prou bondat perquè t'ho portin? Sí. Així t'ho portaran, no? Has demanat això? Sí, això. Molt bé. I creus que t'ho portaran? Sí. Ets molt bona nena, oi? Sí. Molt bé. Com et dius? Albert. I estàs esperant els Reis? Sí. Quin és el teu rei preferit? El negre. I el teu rei preferit com és? Quin és? Sí. I el negro? Jo. Com et dius tu? Jo. Sí, papa. Dolís, digues-hi hola. Hola. Sí. Más fuerte, di hola. Escolta'm, i què has demanat per Reis? Moltes coses. Com ara quines? No sé, no sé quantes. I te les portaran totes? No ho sé. Creus que et portaran carbó? M'ha portat una mica dolent com ella. Molt bé. Ella més. Una pilota. Una pilota molt gran? Sí. No saps? No. Un camió. Com et dius? Albert. Albert? Sí. Albert, quin és? Serrano Ribas. I quants anys tens? Dos. Tres? Tres. I creus que has fet prou bondat perquè t'ho portin tot això als Reis? Sí. Com et dius? Jessica. I estàs esperant els Reis? Sí. I què has demanat per Reis? Un escritori, roba i no sé què més. I t'ho portaran això els Reis? Has fet prou bondat? No sé. Roger. I quants anys tens? 5. I què has demanat per Reis? Tantes coses que no me'n recordo. I ja te les portaran totes, tantes coses? No ho sé. Però has fet bondat. Què? Has fet bondat. Home, una mica. Escolta, i quin és el teu rei preferit? Què? El teu rei preferit quin és? El meu, el negre. Un cop feta la llarga cua i aconseguida la xocolata, una altra activitat que es podia fer era anar a veure el pessebre vivent. Els pastors ja havien arribat, però encara faltava l'adoració dels Reis Mags de l'Orient. Uns reis que eren esperats per molta gent. Seguint l'ordre establert, els nens van veure primer el rei blanc, Melchor, que saludava tothom amb una mirada bondadosa. Després, el rei ros, Gaspar, que des del seu carruatge llançava algun petó. Després d'haver fet dues voltes a la plaça, els reis van baixar dels seus carruatges i van oferir al nen Jesús del pessebre vivent els seus regals. Germana. I què has demanat? Pues moltes coses.
Com ara quines? Una taula per l'ordinador. I creus que te la portaran? No ho sé. Que has fet bondat? Jo sí. I tu? Com us dieu? Pere. Cristina. I heu donat la carta als Reis? Sí. A quin rei li heu donat? Jo el ros. Jo el blanc. I què li heu demanat? Jo un cotxe, mando una pilota. Un... llàpids i un pallasso. I tu? Una nena amb un llit. I us ho portaran? Heu fet bondat? Sí. Contesta, eh? Com us dieu? Com en dius? Jo en Marc. I tu? Marc. I tu? Joan. I vosaltres com us dieu? Jo David. I què, ja li heu donat la carta als Reis? Sí. I vosaltres? Li heu donat la carta als Reis? Sí. I què els hi demaneu? Moltes coses. I què diuen? Moltes coses. I tu? Un camió d'escombraries, un os i un micromàquina i ja està. I vosaltres què els hi heu demanat? Moltes coses. Com quines? Un casco. Moltes coses. I tu? També. I creieu que us ho portaran? Heu fet un gat? Sí. Sí? Molta? Sí. Una blanca. Blanca. I què has demanat als Reis? Una cuina. I te la portaran? Sí? Has fet bondat? Jo, Jordi. I tu com et dius? José. I tu? Laura. I ja li heu donat la carta als Reis? Sí. A quin rei els heu donat? Jo el negre. Jo el negre. Jo el ros. I què li heu demanat? Jo... moltes coses. I vosaltres? Jo l'aventura del volcà i la granja i el mòbil. I tu, què li has demanat? Moltes coses. Com quines? No me'n recordo. I us ho portaran? Sí. Sí, heu fet molta bondat? Sí. Sí? A mi no moltes. Que no has fet bondat? Que no has fet bondat? No molta. Per la tele? José, estamos saliendo por la tele. Digues hola. Jo, Sani. I tu com et dius? I què, ja li heu donat la carta als Reis? Sí. I què els hi heu demanat? Una bateria. I tu què li has demanat als Reis? Una nina. I t'ho portaran? Heu fet bondat o què? Molta? No, digues. Sí. I tu també has fet bondat? Sí. Allà. Com et dius? Et dius Sara? Sí. I ja li has donat la carta als Reis? Sí. I a quin rei els hi has donat? Al negre. I què els hi has demanat? Una nina que té molts secrets. I creus que te la portaran? No ho sé. Ha sigut bondat? Sí.